ens fa més forts. Que la unió d'un equip amb la seva afició és imprescindible. Que la capacitat de lluita i superació ens fa més campions. Avui som aquí per celebrar que des de la confiança i la companyonia s'ha demostrat que mai ningú no ens podrà tòrcer. I també som aquí per dir en veu alta, en un i mil clams, que som lliures. Lliures per sentir, lliures per pensar, lliures per expressar. Felicitem un equip i una afició. Uns jugadors que units han demostrat que és possible. És possible en un camí tan llarg passar per moments de dificultat i aixecar-se de nou més forts, amb més ganes, per assolir el repte del triomf. I ho hem fet. El Futbol Club Barcelona, campió de Lliga temporada 2015-2016. S'ha demostrat que sou els millors. En aquesta lliga s'ha demostrat qui és el millor.